Hola, nens i nenes, sóc un llop ferotge i enorme i avui us explicaré una història que em va passar. Enmig del bosc, entre els avets, hi havia un llop. Un llop enorme i ferotge que sempre estava afamat. Tenia molta gana, però moltíssima gana. I estava a l'aguait. Esperava que li passés pel davant un bon plat de carn fresca. Tot d'un plegat va aparèixer un conill pel camí. Era un conillet blanc, tendre, grassonet i suau que anava xinotxano cap al mercat ecològic a comprar 3 quilos de pastanagues fresques. El llop va saltar-li al damunt i li va cridar: «Ah, et menjaré, conillet blanc, et menjaré ara mateix!» «Atura't, llop dolent, atura't! Pots repetir el que acabes de dir?» «Sí, d'acord, he dit, et menjaré, conillet blanc, et menjaré ara mateix!» «Oh, em fa l'efecte que tens un pèl a la llengua i que deu ser molt emprenyador. Au va, llop pervers, obre la boca perquè ho pugui veure». «Així no, obre-la més grossa que així no puc veure res». «Ah...» «Doncs sí, jo tenia raó, tens un pèl a la llengua i ben llarg». «Què dic llarg? Llarguíssim!» «No et belluguis, llop enorme i ferotge, queda't aquí, que vaig a buscar unes pinces d'aquelles de depilar i torno de seguida per treure-te'l. Però sobretot, no et belluguis». «D'acord, però no et diguis». «Què? Com dius?» «Dic que, d'acord, però, sisplau, no triguis. No m'hi puc estar gaire temps així». I el llop va esperar 1 hora, 2 hores, 3 hores, i de sobte va aparèixer pel camí un conillet vermell. «Et menjaré, conillet vermell, et menjaré ara mateix!» «Mira-te'l! Si no en tens idea!» «No en tens ni la més remota idea, llop enorme i pervers! Si vols menjar-te un conill, no pots fer-ho així. Per caçar-me, primer t'has d'amagar darrere un arbre i jo no t'he de veure ni sentir-te. Ui, i a més, tens un pèl a la llengua, serà possible?» «Va, comencem, intentem una altra vegada. Amaga't darrere d'aquell arbre, jo me'n vaig i faig veure que no t'he vist. I quan sentis que arribo, pam, surts de l'amagatall, em saltes al damunt i m'enxampes, d'acord?» «D'acord, ets molt amable per la part teva, molt amable. Ets un conillet vermell encantador». El llop es va amagar darrere d'un avet gros i va esperar. Tenia molta gana, molta gana, cada vegada més gana. Jo diria que tenia més gana que un llop. El llop va esperar 1 hora, 2 hores, 3 hores, fins que, tot d'una, va sentir un soroll. El llop va pensar: «Faré exactament el que m'ha dit el conillet vermell». Va sortir del seu amagatall i va saltar com una fera damunt d'un conillet amb la boca oberta de bat a bat. Però el conillet, tot i que era vermell, no era tan petit com el recordava. Ben al contrari, era gros, molt gros, però molt gros. Era enorme i no li va agradar gens que li mosseguessin el cul. «Oh, perdoni, senyor, m'he confós. Em pensava que era un conillet vermell, un bufó conillet vermell». «Com dius? Jo un bufó conillet vermell? Tu no estàs bé del cap? Com t'enxampi, ja t'ho trobaràs». El llop va córrer, cames, ajudeu-me. Va córrer com un boig perseguit per l'os feroç. Va córrer tan de pressa que, pum, patapam! Aquella cursa esbojarrada es va acabar davant d'un roure enorme que casualment era allà, al bell mig del camí, i el llop va quedar ben estabornit. Quan es va refer, es va adonar que hi havia perdut totes les dents. Sí, totes les dents. Que, atenció, vosaltres que esteu llegint aquest conte, si algun dia aneu al bosc a passejar, potser us trobareu amb un llop enorme i ferotge, que si encara existeix... Oh, i tant que sí! Us pensàveu que ja no existia, eh? Però vosaltres estigueu tranquils, no passa res, perquè d'ençà d'aquell dia el llop enorme i ferotge es va fer vegetarià. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que aquest conte ja s'ha acabat. Hola, nens i nenes! Com hem vist que us agraden els nostres contes i estem molt contents, volem agrair la vostra confiança al nostre canal. Ja som quasi 1.800 subscriptors, així que a partir d'ara, cada setmana explicarem un nou conte. Ah, i si no estàs subscrit al nostre canal, subscriu-te, així estaràs alerta de quan pugem un conte nou.
Gràcies i fins aviat!